Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3, un programa que, com vostès ja saben, pretén ser una conversa a tres bandes. Una setmana més farem el recorregut per la vida professional i personal d'una persona terrassenca. En aquest cas ens acompanya la dissenyadora de vestits, de fet, ella és figurinista, ara ens ho explicarà, que és la Mercè Paloma. Així doncs, al llarg dels propers minuts parlarem amb ella de moda, de disseny, de tendències, però sobretot de pel·lícules i de teatre, ja que és i ha estat l'encarregada de vestir els personatges de moltes d'aquestes produccions. Doncs vinga, com estem a punt, només ens falta començar. Comencem. Doncs com us hem anunciat, avui ens acompanya la dissenyadora de vestuari figurinista Mercè Paloma, qui saludem i donem la benvinguda. Benvinguda, Mercè, gràcies. Moltes gràcies. Ja saben els nostres espectadors que el color del plató sempre va a gust del convidat i per tant avui t'hem preguntat doncs, que posessis un color a aquest plató. Has posat aquest ataronjat per què? Pel teu vestit. Ah, fantàstic. A mida. Pensa que quedi bé. Ah, genial, fantàstic. Jo encantada. Doncs mira, anem a conjunt. Sí, sí, anem a conjunt. Gràcies a la Mercè. Però és el teu, que t'agrada? Pel teu vestit i... No, perquè és càlid. Pensa que per una conversa era un to càlid i agradable. Doncs ja tenim el toc càlid al plató. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte representatiu de la seva vida. Ens n'has portat dos, molt petits xicarrons, però crec que tenen importància o ara ens ho explicaràs. Us ho explico? Què ens portes? És que m'heu enganxat una mica en poc temps i sortint de casa corrents, significatiu, he pensat, bueno, un llibre ho tenia molt clar. El que passa que he agafat el més petit que tenia a casa, molt petitó, perquè no pesi. Reivindicar una mica l'objecte, no? El llibre. Un llibre m'ha acompanyat tota la vida, des que era molt petita, que ja m'encantava llegir, totes les hores i hores que he hagut d'esperar en aeroports, hores a hotel, sola, i sempre m'ha acompanyat moltíssim. Realment la meva vida sense els llibres hauria estat bastant més trista. Bueno, que no es perdi, doncs. Per tant, el llibre. Però el llibre l'acompanya un altre objecte. Acompanya un botó. Aquest botó és un botó dels anys 60 que vaig comprar potser fa 25 anys a la Rambla Catalunya amb una merceria que tancaven, que ja llavors em va cridar molt l'atenció. Vaig comprar aquest i d'altres. I el continuo tenint, m'encanten els botons, però una mica per reivindicar la bellesa d'un objecte en principi no artístic, però un botó pot ser preciós. També us hauria dut, no sé, una ampolla de vidre. Hi ha ampolles de vidre que són fantàstiques i que inspiren moltíssim. I reivindicar una mica aquesta cosa de l'artesania, de l'art petit, de les handcraft, que a mi m'encanta i penso que s'ha de reivindicar. Doncs ja tenim el llibre i el botó, i hem fet la presentació, i ara sí que hem d'entrar una mica en matèria, Quico, i sí, comencem ja pròpiament. Abans, però, si vols, fem una mica de 5 cèntims a la trajectòria de la Mercè Paloma, perquè ella ha estat, de fet, dissenyadora de vestuari de nombroses representacions. Destaquem, per exemple, el Tirant-lo Blanc, l'Òpera Carmen, el Rei Lear, o també Bodas de Sangre, moltes d'elles al costat de Calixto Oviedo, per exemple. També en cinema has participat en pel·lícules com A los que aman, d'Isabel Coixet, i recentment a Panegra, per la qual vas rebre aquest Premi Gaudí i nominació als Premis Goya. Què va suposar per tu el fet de participar en un projecte com Panegra? Quan el vam fer, Panegra no era Panegra. Clar. Panegra ha estat després. Quan el vam fer era l'Agustí que em va cridar i havia fet El mar amb ell. I ens vam entendre molt bé. Era una pel·lícula molt bonica que va estar al Festival de Berlín i va tenir premis. I em va cridar per fer el Pa Negre. Però en principi era una pel·lícula de petit comitè, no sé com dir-ho, eh? Sí. En cap moment es va pensar que pogués arribar a tenir aquesta volada. Mm. Quan fet... ho fèiem, pensàvem que estàvem fent una bona pel·lícula i que estàvem fent la pel·lícula que volíem fer. Mm. Sobretot l'Agustí, que ho tenia molt clar com ho volia, i, bueno, i estàvem fent allò i teníem la sensació de que fluïa bé, no? A vegades quan fas una cosa d'aquestes ho notes, que tot va una, no? Que fa, no sé, l'utilleria està molt bé, que quan col·loques a la gent allò que allò funciona i que la direcció d'actors està molt bé i que la història estava molt bé també, però vaja. I a mi mai se m'hauria acudit pensar que el Pa Negre arribaria a tenir la fama que ha tingut. I un cop reps aquest Premi Gaudí per aquest vestuari, què és el primer que et ve al cap? Vull dir, has fet moltes coses, ho hem repassat una mica per sobre perquè n'has fet més. Què et ve al cap quan et nomenen per un premi d'aquestes característiques? I et premien, esclar. Premien, sí.
A mi fa molts anys, precisament per A los que aman, sí, em van nominar els Goya. Sí. Fa molts anys. Era la primera pel·lícula que feia i n'he fet molt poques de pel·lícules. I em van nominar els Goya. I bueno, llavors sí que em vaig clavar un susto perquè... I ara jo els què? Goya, cap a Madrid, ja vinc... I a més vam riure molt a casa meva amb el meu marit, vam dir, bueno, anem i que potser no hi anem mai més. I mira, i vam tornar. I vam tornar. Home, fa il·lusió. Jo sóc molt vergonyosa i aquestes coses m'atabalen una mica. Comença a trucar a tothom, i... però home, s'ha de dir que sí, que clar, que fa il·lusió, que valorin la teva feina. No cal dir-ho. De fet, dins del món, ara que parlem de premis, quan hi ha les categories, es diuen de categories menors a això, millor vestuari, millor disseny... Realment vol dir que no està tan ben considerat, que a nivell de públic no atrau tant el vestuari, però esclar, és evident que és importantíssim perquè els actors no van pas despullats. Per tant, és una peça clau, indispensable, com tot el que envolta una pel·lícula o una producció teatral. Però es parla de premis menors. Com està vist dins, fora del sector, no? Socialment, el vestuari? Jo crec que és una cosa local, això, de que aquí es consideren uns premis menors o... Els importants sempre són el primer actor... I està molt bé que així sigui, però, per exemple, si vas per Europa, veus que la feina d'un figurinista o d'un escenògraf és supervalorada i supertinguda en compte, i que ho venen amb cartells amb els noms grans dels que han fet escenografies, vestuaris... I aquí no, aquí és com, bueno, mira, aquell que... Que vesteix. Aquell que ve a fer... Per tant, hem de mirar un cop més a Europa, eh? Ens estem traient molt, ui, molt bons resultats. Hauríem de mirar molt a Europa, molt, molt. Molt cap a Europa. Quan un director de cinema o de teatre et ve a buscar com a figurinista, com a dissenyadora de vestits, i diu, t'encarrego el vestuari d'aquesta producció, el que sigui, com, què fas? Vull dir, en base a un guió... Número 1, em llegeixo el guió, o l'obra, o el que sigui, no? El text. És que si clar, no podem parlar de res. Tema, no? Si no, no podem parlar de res. Un cop jo m'ho he llegit, llavors si parlo amb el director i ell m'explica una mica quina mena de cosa vol fer i jo ho filtro i faig una mena de cosa que vull fer jo. Això deu ser una mica de carta blanca amb els filtres que et pugui donar ell, però en tema de teixits, això, suposo que deu ser creat, bueno, una mica... Sí, és que pensa que ningú hi entén un borrany, d'això. Un director, quan veu l'imatge, diu m'agrada o no m'agrada, però entendre clar, de teixit, clar, això... Ell et deu dir una cosa ambientada en aquesta època. Us he de dir una excepció, l'Agustí Villaronga sí que hi entén, perquè fa molts anys va fer vestuari. Ah, per tant, una mica... I, sí, sí, sí. I el que a mi em feia més cosa perquè... Fins i tot més respecte. Perquè hi entén, sí. La veritat és que jo no sé si és el mateix, ara parlem de pel·lícules, però també de produccions teatrals, òpera, és el mateix fer el vestuari per una pel·lícula que per una producció teatral, que es veu i es viu en viu, justament? Jo sempre dic que fer vestuari és fer vestuari. És a dir, un vestuari ajuda a explicar una història. Jo sempre treballo a partir d'aquesta premissa. Jo ajudo a explicar una història amb el vestuari. Llavors, depèn del mitjà que sigui, tècnicament és diferent. Clar. El cinema requereix una preparació i una tècnica de... El rodar-se sempre saltades, les seqüències, els racos, de tot això. Bueno, això ja són unes coses més tècniques que van després del disseny. Però el que és el disseny, a mi m'és igual una cosa que l'altra. I el vestuari s'adapta a l'actor o és l'actor que s'ha d'adaptar al vestuari? Com funciona això? És a dir, tu, a més, no sé si fas proves o no amb els actors, però sí, clar, m'imagino sí. Que moltíssimes... No, no, moltíssimes no, aquí està no? La cosa. Aquí normalment el... una prova i corrent. Wow. Sí. Ara estic preparant una pel·lícula que comencem a rodar demà i els he tingut 20 minuts a cada un. Per tant, sí, sí, sí. Has de fer... Per tant, has d'anar molt sobresegur i tenir-ho molt ben preparat. I llavors ja quan s'ho posen, ja veus que allò respira el que ha de respirar, tranquils. No, perquè no sé si a partir de què ho has col·locat aquella peça sobre un actor has hagut de fer algun canvi, perquè potser ja no que si li quedava bé o no, potser no se la feia seva, no, la peça. Llavors, clar, no sé si l'actor et diu, escolta, jo això no em sento bé, canvia-m'ho. Això m'ha passat a vegades, però curiosament també tinc anècdotes divertides de que algú primer m'ha vist, això em posaràs, això jo no m'ho poso, no sé què, i finalment ha dit, ostres, em vas donar el personatge amb això, gràcies per haver-m'ho posat. Perquè a vegades, clar, jo faig propostes una mica més agosarades del que el mateix actor... Potser pensaria. I quan s'acaba un rodatge, què es fa del vestuari? Clar, és que... Perquè queda molt, no? Mira, si és teatre, es queda propietat del productor que ho ha pagat. Si és òpera, també queda propietat. Si és cinema, queda... Hi ha moltes coses que es lloguen, hi ha coses que es compren, hi ha coses que...
bueno, que retornen o coses que et deixen, acostuma a ser una mica un trosset de cada. Tu et quedes alguna cosa, perdona, que tu et quedes alguna cosa, allò com a fetitxe de cada cosa que fas? De dir, això m'ho quedo? No. No, ni faig fotos, sóc tremenda, ni tinc fotos de les coses que faig. Fas i ja està. Faig. Bueno, això és de formació professional. No, però aquest fer amb intensitat és bo també, jo crec que a mi m'agrada també aquest tarannà. Faig i un cop està fet ja em concentro en una altra cosa i de debò que ni penso, i a vegades em diuen, però no tens fotos? Doncs no, a vegades he d'anar per internet buscant si trobo alguna cosa, que a vegades m'han demanat alguna, perquè no tinc res. Vinga, seguim. Aquest cap de setmana celebrem la Fira Modernista aquí a Terrassa, una festa que ja supera la desena d'edicions, sí. Ja prou consolidada. En els darrers anys s'ha anat evolucionant cap a aquesta presència al carrer. Al principi era com molt tímida la gent que es vestia d'època, ara sí que ja és més massiu el tema. Com explicaries la manera de vestir de principis del segle XX? Aquest modernisme, no? Sí. Home, el modernisme va ser una etapa molt interessant a nivell d'indumentària, sobretot els teixits que com els fabricaven aquí a Terrassa, el teixit era superimportant. I va donar pas a la lliberació de la dona, no? Cap a començaments del segle XX. És una etapa molt interessant, que hi van haver uns canvis, amb 10 anys o 15 hi van haver uns canvis. No és el mateix un vestit del 1890, que ja l'any 908 o així, ja tot va canviar moltíssim. En aquella època podríem dir que el vestit marcava molt la classe social a la que pertanyies? Sí, moltíssim. Això tradicionalment, jo crec que ara ja s'està perdent una mica això, però fins ben entrat al segle XX això ha estat així. Ara ja una mica tothom ja vesteix més de totes maneres, no? Bé, ara estem en un moment, jo crec, eclèctic, que està molt barrejat i que s'estan fent uns canvis de mentalitat en quant a vestir, jo crec. La manera de vestir defineix la gent d'on és? Tu ets capaç de veure una persona si és italiana, si és francesa, si és noruega? I en aquells tòpics, no? Doncs, a vegades? Bé, a vegades és un feeling especial, no? Que dius, no sé, què et fa que, no sé, que et sembla francès i llavors sí, és francès. No, no, jo no sé si és una barreja de la roba i la cara, eh? Clar. És un conjunt. Perquè et quedi ben vestit, a banda de tenir la talla i el patronatge, suposo, és a dir, la classe, l'elegància, o perquè et quedi senzillament bé, què s'ha de tenir? És a dir, que, clar, perquè no a tothom li queda bé el mateix, independentment de la talla que faci. Eh? El que s'ha de tenir, em sembla, que és consciència de que tu ets com ets, i a partir d'aquí fes. Que no pots intentar escopiar aquella model que fa una talla no sé què i posar-t'ho tu, perquè no funciona, això no funciona. Un s'ha d'adequar com és. I actualment, ara parlàvem, parlant del modernisme, ens anem, tornem a aquest segle XXI, ara s'hi val tot en moda, perquè hem vist coses que si ens haguessin explicat fa 15 anys ens haguessin posat les mans al cap, no? Des de, ara no vull dir exemples, però clar, i les que veurem, ratlles amb quadros, taronges combinats amb roses, s'hi val tot. Això és fantàstic. A mi sempre m'havien dit allò que la ma mare sempre les ratlles i els quadros no... Ui. Clar, sempre deien ratlles i quadros mai, ara fins i tot flors amb quadros. Això és fantàstic, aquesta evolució de la moda és el que la fa interessant, és aquesta cosa que està viva i que el que als anys 80 estava prohibit, ara es porta combinar fúcsies amb vermells, estava prohibidíssim. És una combinació tremenda, combinar un vermell amb un fúcsia i un taronja. Sí. I ara, en canvi, és bonic, no? I com van canviant els gustos, és molt interessant, això. Però aquestes convencions, qui les posa? Això dels quadros, ara, tinc aquesta obsessió amb els quadros. En el fons surt del carrer, tot això. En el fons són corrents que surten del carrer, que llavors algú les agafa i les proposa, però surten del carrer. De fet, hi ha gent, no?, especialitzada en... Sí. Clixar allò que es porta i que marca tendència. Sí, el trending, com li deien, tenia un nom, això. Sí, té un nom. Normalment, si tu mires a gent molt jove que precisament vol trencar una mica amb l'establer i doncs jo no em vesteixo com la mama, es vesteix d'una altra manera i llavors va un i li agrada i copia aquella manera i allò es converteix en moda, no? Una mica funciona així. És un mecanisme complex, però... El que està clar és que està bé que ara tots s'hi valguin al bon sentit, això que tu deies, aquest fantàstic que deies, de dir, combinem, gaudim, fins i tot a nivell ja no dels dissenyadors propis, sinó a nivell de casa, obrir l'armari i dir, escolta, avui em poso això perquè m'agrada, perquè és clar, la roba en definitiva és un estat d'ànim també, no?, quan la portes posada. També, evidentment que sí. Per tant, ens ajuda a tenir molta varietat, no?, i col·locar-te, si més no, allò del toc de color o no, no?, ara parlem també de colors. Molt bé, parlàvem d'actors, d'actrius, etcètera, però la Mercè també ha vestit
gent de més renom, gent de fama més mundial. Ha tingut un gran honor, si més no pels terrassencs. Concretament podríem dir que ha vestit els Reis d'Orient. Sí, cert. I un gran conegut nostre, que és el Patge Xiu-Xiu. Com això va ser el 2011, com va anar aquest encàrrec? Doncs que em van trucar... D'Orient. Em van trucar d'Orient i m'ho van encarregar. I el moment de quan tu vas pensar com els hi renovo els vestits, com et va venir una inspiració per fer-los d'una manera o d'altra? Com ho vas fer? Doncs vaig pensar en el meu fill. Tinc un nen que ara té 8 anys i en tenia menys, i vaig pensar en una cosa que realment la lluernés. Aquesta és la... I que se la cregués. Se la va creure. Li va agradar, no? I tant. Tots els nens, jo crec que Ses Majestats és fantàstic. Però vaig pensar que sí, que fos una cosa molt, molt vistosa, que agradés i que entressis. Bueno, i alhora majestuosa. El món màgic aquest dels... Clar, clar, majestuosa. I majestuós. Bueno, i que els hi permetés el moviment de llançar tants carmels, entre altres coses, també. Això ja va protestar, ja van protestar. Van protestar Ses Majestats? Ses Majestats, home, que amb aquestes mànigues tan llargues, però... Però això ho fan la mort de bé, per això, eh? Sí. Que ens truquin des d'Orient. A Terrassa, a tu també et podem trobar en una botiga, al carrer de la Rutlla. Ara intentaré dir el nom de la botiga, ara en parlarem perquè hi ha algun canvi. No, a Terrassa és coneguda com la Petràlia. Però llavors, ara abans d'entrar en antena, dèiem la Petràlia Sotana, la Petràlia Soprano, la Petràlia Seques... Ja us ho explico. En què ens quedem, Mercè? La raó social és Petràlia Soprana. I jo vaig començar amb una botiga, la Rasa, que es deia Petràlia Soprana. Llavors vaig obrir una altra, la Rutlla, que es deia Petràlia Sotana. Llavors em vaig adonar que era impossible dur dues botigues i que jo no tenia temps, i em vaig quedar amb una. Però crec que finalment es quedarà en Petràlia, perquè tothom diu la Petràlia. Sí, certament. Home, és un nom complicat, eh? Sí. No. D'on ve, per cert? És el nom d'un poble de Sicília. Hi ha un poble que es diu Petràlia? Sí. Doncs i alguna vegada ha passat algun sicilià xisclant per allà. Sí? Bueno, perquè ells, de fet, desapercebuts... Es pensen que jo soc siciliana, ja veig de negre, però... Això és símptoma que la moda italiana t'agrada? No, això és símptoma que... Jo soc historiadora de l'art i tinc un amor per Itàlia i per Sicília i per l'art clàssic. I m'encanta Sicília, i aquest nom simplement va ser una cosa de sonoritat. No té més. Doncs trobarem aquesta sonoritat al carrer de la Rutlla amb la Mercè i la Petràlia. Anem a la part personal. Vinga, ja, perquè anem acabant, i entrem una mica en matèria, sense entrar en intimitats, però sí per conèixer més a la Mercè. Quin és el color que no passa mai de moda? De dir, una prenda amb aquest color a casa, a l'armari, s'ha de tenir. Jo crec que el blanc o el negre. Blanc o negre? En tinc dos, sí. El blanc o negre, sí. D'altra banda, t'hem de preguntar en quin color no et vestiries mai, o dius, mira, aquest color realment a mi no em queda bé o no m'hi sento a gust. Un color que digues... Mira, els roses. Els roses a mi no m'hi veig. Que no vol dir que no l'utilitzi, quan dissenyo, però per mi no mai. Parlàvem abans del modernisme. Deixa'ns que et preguntem què et suggereixen altres èpoques pel que fa a tema vestimenta. Un seria tota l'època romana i grega. Què et suggereix tot allò? A nivell de vestits, eh? L'època romana i grega? Sí. Em sembla fantàstica. És que eren aquelles túniques... Molt bonic a nivell de... Les túniques són com la base de tot vestit per excel·lència. És com l'ABC, crec que. I llavors, si us mireu qualsevol museu, bueno, grec o romà, de joieria, és impressionant. Els dissenys són una passada. No els hem millorat, encara. No els hem millorat, eh? Jo crec que no. L'època medieval, els comtes reis... Tot allò, què et diu? Les armadures. Sí, tot allò. Que sí, quan haig de fer coses d'aquestes és molt complicat. Ja, em clar. Em diu això, és molt complicat. I encara més complicat deu ser la barroca, l'època barroca. És més agraïda. En el fons és més fàcil. Intueixo hi ha coses que tècnicament són molt més complicades que altres, i quan et poses amb temes d'armadures i de coses d'aquestes ja... Vaig fer el tirant lo blanc, bueno... Vam d'una armadura de Toledo, jo què sé, i cotes de malla i que pesaven, bueno... No era gens pràctica, la moda. No. Els romans et sabien més en aquest sentit i en aquest aspecte. Jo crec que sabien viure més. Intueixo que et quedes amb la romana i grega, doncs. Sí. Anem una mica a parlar dels famosos. Hi ha alguna icona, algun personatge actual, viu o bueno, potser desaparegut, que t'agradaria haver vestit o vestir? De dir, mira, a mi m'agradaria fer-li, ja sigui per la seva feina en el cinema, o algú que no tingui res a veure amb aquest món. A qui t'agradaria vestir? Perdó, però a ningú. A ningú? No, és fantàstic. Perquè a mi m'agrada fer projectes. No penso en aquest o en l'altre. A mi m'agrada fer la dramatúrgia d'un projecte sencer.
Llavors, mira que m'hi posin aquí, bueno, vulguin. Potser li agradaria desvestir, però bueno, això ja seria una altra cosa. Això ja entrem, això no hi entrem. És un tema més privat. Va, anem als tòpics. Els tòpics aquells a l'hora de vestir, no?, i de la imatge. Mitjons blancs, que sempre es diu mitjons blancs amb sandàlies. Què té el mitjó blanc que no m'agrada segons amb quina combinació? Sí, sí. Què passa? A més, ja és un tòpic que ja ha quedat, això del mitjó blancs. Suposo, jo, crec jo, per l'experiència que tinc, que és que si ara aquí sota dels peus, amb aquestes bambes estupendes, sí, és un mitjó blanc, el blanc agafa molta llum i el veuria molt. Si porto un mitjó d'un altre to, no veig tant. Per tant, no costa també visual. No, exacte, no evidencies tant. I clar, uns mitjons blancs es veuen molt. Tòpic ve molt de la, suposo que dels mitjons blancs i les sabates negres. Dels alemanys. Sí, no? O els mitjons amb sandàlies, sí, aquestes coses. Anem a un altre, més que un tòpic, és a dir, les ombreres tornaran, Mercè, aquelles ombreres que totes teníem, que ens posàvem les senyores a les noies. Sí, jo crec que tornaran i aviat, perquè ara que han aconseguit que ja gairebé ningú em porti, ara tornaran a posar-ne. Això va així. Clar. Per vestir bé, corbata o llacet? Depèn de la cara que tinguis. Ah! Ep! Em tens a mi davant. A tu el llacet et deu quedar bé. Ah, sí, no l'he posat mai. Ah, mira, repte. Llacet, vols un llacet? Fem un entre tres amb llacet un dia? Vinga, farem un. Va, dit per la Mercè. Primer l'haurem de trobar, perquè jo no tinc cara. No, i per què depèn de la cara? Potser per la llargada de la cara? Sí, hi ha gent que els poses amb llacet i queden com una mica ridículs. No, sí, hi ha gent que queda... Uh-huh. Les coses s'han d'emprovar i veure, ja dic, depèn molt de la cara, no hi ha una norma, eh? Uh-huh. I la camisa, ets partidari de per dins o per fora? Del senyor, sobretot. Senyor, sí, clar, depèn del bon tipus del senyor. Si el senyor ha de dissimular coses per fora, si el senyor està molt bé per dins. Per tant, tornem una mica a això, aquest aspecte, el que deies a l'inici que m'ha agradat molt, el conèixer, no?, tu mateix, estar bé amb tu mateix, saber qui ets i a partir d'aquí vas fent, no? No sé, jo quan tenia 20 anys anava molt passada de voltes, perquè tenia 20 anys i m'agradava, jo estudiava disseny, i ara no és que no m'agradi, però bueno, ja no tinc el cos com per anar de segons quines maneres, ja en tinc 50. Podríem dir que la clau és el mirall. No, de tot això? Sí. Bueno, el mirall d'un mateix, que a vegades el mirall també ens autoenganyem. Quan el mirem ens pensem que, jo crec que és l'honestedat, no?, amb un mateix. Anem ja, perquè ens queden res, un minutet o dos minuts, acabant. Pel que fa als terrassencs, fem que et mullis una mica. En general vestim bé? Som gent de... No dic a nivell de car o barat o econòmic, però fem patxoca, els terrassencs? Ara també quedaré molt malament, bueno, però és que no em fixo gaire en com va la gent. No? No. M'hi fixo quan he de fer una cosa. Jo soc molt despistada. Quan he de fer una cosa, penso a veure aquest... Llavors sí que vaig mirant, mira aquest, el tren, miro molt. Però normalment no vaig molt despistada i molt al meva, no sóc de fixar-me massa. No sé que algú em cridi molt l'atenció, o per bé o per malament, però m'ha de cridar l'atenció. Normal... Home, jo crec que ara la gent vesteix millor que faig. La darrera pregunta. Sí? Si no haguessis estat el que ets a nivell professional, t'hagués agradat ser una altra cosa? O on et veus? O... Bé, historiadora de l'art, que de fet ja el vaig estudiar i jo sempre em moc per aquí, eh? Ara estudio ceràmica, que m'encanta. Wow. I jo del nou sempre estic... Perquè tu tenies clar des de petita que volies dedicar-te al disseny de vestuari, no, eh? Això va venir... No sé, casualitat. Jo tenia clar que em volia dedicar a alguna cosa artística, però no sabia quina. Doncs per sort per tots. Sí. Has trobat. Però també jo crec també això m'hauria encantat dedicar-me a ser ceramista, que ara de fet m'agradaria ser-ho, o moltes altres coses relacionades amb l'art, eh? Molt bé, doncs Mercè Paloma, dissenyora de vestits, gràcies per ensenyar-nos una paraula nova, figurinista, que no teníem al diccionari. També i deixar-nos envair una mica l'espai, bueno, de la Mercè. I amb el repte aquest del llacet, que bueno, ja el tindrem. Et vull el llacet, sí, eh? Ja veuràs. Aquí al juny m'hi veuràs. Mercè Paloma Dixit, i jo m'ho hi apunto també, per tant, llacet. Sí, doncs sí. Mercè Paloma, gràcies per estar aquí i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. I a vostès doncs, els trobem la setmana que ve, Mariona, amb una nova entrevista. Exacte, ja saben que també ens poden seguir a través del nostre Facebook del Entre3. Fins la propera setmana. Adéu-siau. Vinga, adéu-siau, bona setmana.